era tot per a mi. Sempre he viscut amb por, però fingia quan el meu fill era davant. Em sentia sola quan ell no estava. Però estar sola no és tan roïn. I un dia ho vaig intentar. Soc l'única que ho passa malament quan camina pel carrer? Ningú naix odiant el seu cos. Ens ensenyen a fer-ho. Creixes i et cases. Tens fills i un home que va treballar cada dia. I de repente no sabries què fer sense ell. No ho sabries. Li vaig deixar que tinguera la meva contrasenya d'Instagram, perquè m'estimava. Només vull viure lliure, sense por. Estic cansada de comptar cada galeta que menge. L'amor no hauria de fer mal, no? L'amor no hauria de fer mal, no? L'amor no hauria de fer mal, no?